Hem vist el que han sigut 4 anys del Partit Popular, 4 anys de governar contra les persones. I es diem ben clar als valencians. Hi ha 500.000 valencians que no tenen feina. Hi ha molts pensionistes que estan ajudant i que estan salvant aquesta situació. Hem vist el que han sigut 4 anys del Partit Popular, sempre contra les persones. I per tant, jo crec que n'hi ha dues opcions. O triar 4 anys de polítiques contra les persones o triar polítiques que vagin a favor de les persones. En aquest sentit, des de la coalició a la valenciana Compromís, Podem, Esquerra Unida, els diem un missatge ben clar. Si ens voten sense por, com deia Ramon, contra la por que alguns volen posar-nos, sense por. Voten perquè nosaltres posarem a les valencianes i als valencians per damunt de qualsevol altra consideració.